Hola a tots, això és Stellaris, jugant amb la Fundació, la nova Fundació, capítol quart d'aquesta sèrie d'homenatge a aquesta gran saga d'Isaac Asimov. En aquest quart capítol continuarem la nostra expansió de la nostra Fundació. Hem adquirit ja dos sistemes, un en el capítol anterior. Hem estat explorant els sistemes més pròxims. Ara estem centrats en aquesta zona d'aquí dalt, on hi ha aquí en aquest forat negre aquestes fauces de l'entropia. Hi ha alguna cosa estranya aquí, hi ha com unes restes. En aquest sistema hi ha alguna cosa estranya, hi ha una espècie d'organismes que són com de pols estel·lar. Ho estem investigant, no sabem exactament què és, però estem a la fase 3 i estem a veure si aconseguim esbrinar la natura d'aquests éssers que hi ha aquí. A la banda del sud tenim aquests comerciants d'aquí, la companyia d'artesans. De moment no ens interessen. Ens interessa ara expandir-nos potser cap aquí a Rupert, aquest sistema d'aquí, on hi ha valor comercial important. Aquest d'aquí també estaria bé, Wanya, però de moment encara no farem ni un ni l'altre. La nostra flota s'està ampliant fins a una corbeta, fins a 8 corbetes, que de fet ja estem a 8 corbetes, una flota molt modesta, però són els principis. Aquest sistema d'aquí està pràcticament explorat. Em decepciona una mica perquè esperava que hi haguessin més coses i no hi ha gran cosa. No estem trobant tampoc gran cosa en cap dels sistemes que estem explorant. Hi ha recursos, hi ha anomalies, però molt poca cosa. I aquí a Asax hi ha aquesta explotació que es diu les portes trencades. Hi ha una espècie de cúpula i estem investigant aquí també, a veure si trobem alguna cosa. De moment encara estem a 0% d'avançar. Haurem d'anar trobant més pistes. De moment pistes una només. En fi, encara hi ha molta feina. La nostra flota de construcció ha anat aquí a Terminus a construir una estació minera que ens faltava aquí, en aquest satèl·lit, d'aquest gegant gasós de Pillagmol. Aquí també hauríem d'explotar una investigació, uns punts d'investigació en enginyeria i crèdits energètics. Ja ho farem de moment, els recursos els tenim bé, no hi ha gaire menjar, n'hi hauria d'haver una mica més. Haurem de mirar d'arreglar això. No és un problema ara mateix, però hem acabat de colonitzar, d'explorar, Usaldon. Aquí hi ha una cosa interessant, no sabem ben bé què és. Aquest món fracturat, aquest Shattered World, té molts punts d'investigació tecnològica, d'investigació social, i acabem de completar la investigació dels materials ceràmic metàl·lics, i això ens desbloqueja el blindatge ceràmic metàl·lic. Investigació d'enginyeria. Fantàstic. Aquesta és especialista en materials. Ara no tenim cap investigació de materials. Tenim els canons de bobina, que ens millora els canons. Patrons de corbeta estandarditzats. Ens permet construir més ràpidament les corbetes i les fragates. Això és molt interessant. Això, operació de portanaus, desbloqueja el component naus d'atac, hangars de defensa planetària, o refineries de gravetat zero, que ens permet millorar el rendiment de l'estació minera. Jo crec que de moment anirem per aquí. Sí, anirem per aquí. I aquesta nau científica, un cop acabat d'explorar aquest sistema, i com que aquí ja tornem on havíem anat, m'interessa anar cap aquí per veure si ens convé expandir-nos cap a aquesta zona d'aquí o què. O ens convé més anar cap aquí baix, o ens convé més anar cap aquí, que encara no ho sé. A veure si això avança, perquè tinc un científic aquí encallat que podria estar sondejant més sistemes, i el tinc aquí amb aquestes portes trencades.
De moment no té pinta de que això avanci, però el deixarem encara. I la tercera nau que tenim explorant aquí dalt, el sistema Menkalinan, la tinc sondejant aquest planeta d'aquí. Aquí hi ha un món colonitzable, però és àrtic. No sé si és sí, és viable. Ara ens hauria d'aparèixer aquí a planificador d'expansions. Ens surt aquest planeta, té un 60%. Nosaltres tenim un món. El nostre món és un món Terminus, és un planeta que és alpí, per tant és fred. Aquest que és un món àrtic ens pot interessar. Té una habitabilitat del 60%, no està malament. No és un gran món, és un món bàsicament que permet industrialitzar. No genera gaire energia, però ens pot servir per industrialitzar, un món industrial. No és agrícola, òbviament, ni és generador, no genera energia ni res, però es pot industrialitzar. És interessant colonitzar això, però per colonitzar aquest sistema, òbviament, necessitem dues coses. Primer, una nau colònia, que no tenim, i segon, que estigui dintre les nostres fronteres, o sigui, establir-hi primer una base estel·lar. I per establir una base estel·lar, òbviament, ha de ser sondejat al 100%. Ja ho està. Atenció, hem tingut un encontre a Vaina. Hem establert contacte per primera vegada amb uns misteriosos alienígenes del sistema Vaina. Per ara els hi hem posat el nom en clau de Aliens Nu fins que descobrim més coses sobre ells. Si tenen un idioma, l'hem de desxifrar per poder establir el nivell d'amenaça. Stop. Tornem a tenir aliens. Presència d'aliens. Albània. Són aquests. No sabem qui són. No tinc ni idea de qui són. Això sembla una civilització. I hem d'enviar un dels nostres enviats. Aquest ja està intentant esbrinar qui són aquells altres aliens d'aquí dalt. De moment això no avança. Estem a l'etapa 3 i això no avança. Esperem. I aquí tenim uns altres aliens. A veure si els podem veure. A veure si els podem veure. Aquí. Sembla una nau científica. Sembla una nau científica. Que deu estar escanejant. O que es dirigeix a escanejar. Bé, un moment, anem a parar un moment. Anem a explotar els últims recursos que queden aquí a Terminus. Bàsicament ens falten crèdits energètics. A veure si els puc localitzar perquè aquí hi ha bastant caos. Diria que són aquests aquí. Anem a construir una estació minera aquí per aprofitar els crèdits energètics. Tenim la nau científica aquí que acaba d'explorar aquest sistema. Llàstima que ens agafa molt lluny de les nostres fronteres per anar-lo a colonitzar. En fi, anem a sondejar un altre sistema. Anar a explotar aquella colònia serà complicat. I a veure si aquí a Asax aconseguim avançar una mica amb aquestes portes trencades. Bueno, sembla que a poc podem avançar una mica. Estrella menguant. Quan el gel Siva entra en el sistema Evanaur, alguna cosa no encaixa. Sembla que el Sol, abans registrat com una estrella nana normal, s'ha encongit i perd massa a una velocitat alarmant. Per això els planetes del sistema han entrat en una edat de gel fa poc. Què està passant? I hem trobat un forat de Cook natural. Hem detectat el que sembla un fenomen subespacial que es produeix de manera natural a les afores del sistema Evanaur. S'ha format una bretxa en el mateix teixit de l'espai-temps que ha donat lloc a un forat de Cook. Segons especulen els nostres científics, podria ser un conducte a través del subespai fins a un altre forat
subespacial situat en alguna altra part de la nostra galàxia. Això significa que en funció d'on es trobi el segon forat, les naus podrien viatjar d'un extrem a l'altre de la galàxia en qüestió de dies. Malauradament, aquest forat de Cook, com la majoria de la seva classe, és inherentment inestable. Qualsevol nau prou estúpida com per creuar-lo quedaria destrossada. L'haurien d'estabilitzar. I tornem a tenir un encontre a Terminus Prime, justament. Hem establert contacte per primera vegada amb els misteriosos alienígenes del sistema Terminus Prime. Però si som nosaltres. Som nosaltres. Per ara els hem posat el nom en clau d'Aliens P, fins que descobrim més coses sobre ells. Si tenen un idioma l'hauríem de desxifrar. Qui són aquests? Però si som nosaltres, els Aliens P. Diria jo, Jo no he vist a ningú, Aliens P. Som nosaltres. Què coi diu? I em falten enviats. A veure... Aquests aquí, com van? Van fatal. Vale, els traurem d'aquí, perquè això no avança. I anem a veure què diantres passa aquí. Qui són aquests que estan aquí? Posem aquest. M'interessa més aquests Aliens P, que no sé qui són. Allò d'allà ja ho investigarem en algun altre moment. Aquell forat negre. Agafa lluny. El devorador d'estrelles. De l'interior de l'estrella del sistema Evanaur emergeix un ésser de dimensions astronòmiques, més gran que una lluna típica. El seu cos irradia color, la mateixa longitud d'ona d'energia que produeix l'estrella del sistema. L'està devorant. La criatura s'alimenta de les taques i erupcions solars i hem interromput el seu menjar. La bèstia exuda ones de llum, pulsos ràpids a una freqüència intensa. És com un rugit fluorescent. Què està passant? Ens estan atacant. Ens han destruït. On ens hem posat? Aquí, És això. El devorador d'estrelles. Aquesta estrella per això se l'estava menjant. I acabem de perdre un científic i una nau. Ja està. Ens hem quedat sense una nau científica. Ens hem ficat en un sistema perillós i hem perdut una nau científica a mans d'aquest devorador d'estrelles. Fantàstic. Fantàstic. La cosa es complica, Tenim molts alienígenes per aquí. Tenim aquesta espècie d'organismes aquí amb aquest forat negre. Tenim un devorador d'estrelles aquí a Vanaur. Tenim aquests aliens aquí baix, que són una civilització sens dubte, perquè això és una nau d'exploració, una nau de sondeig, i tenim uns aliens P aquí mateix al nostre sistema que no sé d'on han sortit. I al mateix temps estem explorant aquesta excavació que va molt lent. I hem perdut una nau científica. Fantàstic. Bé, doncs el primer que haurem de fer és reconstruir la nostra nau científica. Clarament. Ens gastarem recursos i construirem una nova nau científica perquè la necessitem. Ja no anirem cap allà perquè ens liquidaran, però estaria bé intentar explorar aquests sistemes. A veure, informe de contacte, Leviatà. Hem trobat éssers que sobrepassen amb molt tot el que hem trobat fins a la història de l'exploració espacial del nostre imperi. Vida capaç de créixer a una escala sense precedents i rivalitzar amb llunes en massa i tamany. Res ens podria haver preparat per això. Aquest dia serà un punt d'inflexió a la història de la Fundació. Esperem sobreviure el suficient per explicar-ho. Perquè som materialistes, pareu-vos a pensar el que ens podrien ensenyar. Pareu-vos a pensar
quin trofeu més fantàstic seria. Ens interessa de moment el que ens puguin ensenyar. Els leviatans. No seran això, No, aquests aliens nu no són. Tampoc no són això, òbviament. No sé d'on t'han sortit els leviatans. Tampoc no crec que siguin això. No sé a què es refereix quan diu els leviatans. Què diu el diari de situació? Aquí estan les anomalies, això res. Sondeig de mons habitables, 1. Infraestructura energètica. Vale, hauríem de construir districtes generadors. És una missió de l'alcalde. Això s'està fent, això res, i aquí s'està investigant aquests dos. El nostre alcalde, recordem, Sef Cermak, té aquesta missió. Construir districtes generadors. Diu. Oi que ho deia? Construir districtes generadors, però si tenim energia de sobres, el que necessito és construir districtes industrials. I el que necessito és que hi hagi més gent. Em falta gent. Ara augmentarà aviat això. La població es posaran a treballar administratius que augmentaran el valor comercial i els serveis. I ja tenim la nova nau científica preparada aquí. Òbviament li falta el científic. Tots estan ocupats. N'haig d'aconseguir un altre, el qual em costarà influència. D'aquesta unitat, perdó, em costarà. Tenim Merc Beck, velocitat d'investigació en materials, conscient, Bicalfen, probabilitat de descobrir anomalies i de velocitat d'excavació arqueològica. I després tenim aquest que té una esperança de vida més alta. Ens convé aquest. Ja prendrà coses. De moment el col·locarem aquí. Vical Toros. El posem aquí. No sé si és un home o una dona. A vegades és difícil de saber. I anirem a explorar aquest sistema. Sondejar aquest sistema perquè necessitem trobar mons habitables per expandir-nos i de moment no en tenim. A veure si això avança una mica o què, aquesta excavació. De moment sembla que sí. A base de pistes estem pujant aquesta oportunitat d'abans. La nostra nau de construcció està acabant de construir aquesta estació energètica i el següent que hauríem de construir per acabar d'aprofitar els recursos d'aquest sistema de Terminus és una estació d'investigació aquí, que ens donarà 2 puntets més d'enginyeria. De moment això va bastant lent. Els punts d'enginyeria, la investigació en enginyeria hauria d'anar una mica més ràpid. Per això construïm aquesta estació d'investigació. A veure, aquí mentrestant estem explorant aquest sistema que de moment... Hòstia, quin caos! A veure, fem una cosa una mica més... Ara sembla una mica més normal. Són planetes molt petits. Aquí Àsax aquest segueix encara amb aquesta excavació, encara va lent. Aquest està aquí, però està marxant. I no sé si necessitaríem una altra nau científica, perquè se'ns acumula la feina i no anem prou ràpid.
I això què? De moment res, No sé qui són aquests i d'on t'han sortit. Diu que estan aquí, en el nostre sistema, però jo no he vist res aquí. No tinc ni idea de qui són i on estan físicament. A veure, aquí. Avancem o no avancem? Bé, anem bé. Hem augmentat un 30%. A base d'anar investigant, hem augmentat un 30%. A poc ho anem aconseguint. Aquí segueix aquesta nau explorant. Sí, és una nau d'exploració. Hi ha una altra civilització per aquí a prop. No sé si cap aquí baix, però hi ha una altra civilització. No n'hi ha cap dubte. A veure, aquí, què tenim? Una gegant roja, classe M, i uns quants planetes. A veure què trobem. A Turban, que està aquí dalt. No hem trobat pràcticament res encara. Encara queda molt per explorar. Sondejar. Aquí tampoc no he trobat res. I ens hauríem de pensar què fem, cap on continuem la nostra expansió. Hi ha dues possibilitats ara mateix. Vale, hem acabat de construir. De moment deixem-ho així. Veig ara mateix 3 possibilitats d'expansió. Una d'elles és anar cap aquí, Querença. Hauríem d'explorar primer això. Una altra és Chama. Hauríem de veure què hi ha abans d'anar-hi. I una altra seria anar cap aquí baix, cap a aquest camp d'asteroides. Aquest camp d'asteroides jo crec que m'interessa. De fet, hi vaig ja. Construirem una base estel·lar aquí perquè em dóna la sensació que hi haurà alguna civilització per aquí a prop i m'interessa agafar fronteres, agafar territori, agafar sistemes abans que ells els puguin prendre, en el cas que ho intentin. Sí, a veure, aquesta excavació com va? 30%, Això va bé. Anomaly detected. Una altra anomalia, molt difícil, hi ha signes d'inactivitat en una antiga civilització precursora. Bé, ja tenim aquí una altra de les... com ho diríem? Una altra dels artefactes, de les relíquies precursores. Això puja al 40%, anem bé. Aquí de moment no troba res encara. I m'interessa sobretot aquest sistema, explorar-lo així que es pugui, per veure si ens convé expandir-nos cap aquí. Cap aquí de moment no ens convé, de moment hem d'explorar tota aquesta banda d'aquí. Cap aquí ens podria interessar aquests dos sistemes. Aquí hi ha uns quants recursos, hi ha valor comercial, és interessant. I aquí hi ha tota aquesta investigació en societat, amb aquest Shattered World, que veurem si ens interessa o no. Aquí de moment no troba res. I cap aquí dalt, doncs la veritat és que poca cosa. Hi ha una civilització precursora, això sí. A veure quants en tenim ara mateix. Anomalies precursores en tenim 3. I en tenim 6, per tant hem de trobar 3 més. No els hem explorat encara, Ara de moment les anomalies no les estic explorant, simplement les estem marcant en el mapa. No sé si les exploraran
que si les exploren les altres civilitzacions abans que nosaltres, doncs pot ser un problema. Bé, sí, com sigui, és el moment de deixar aquest capítol aquí. No hem avançat massa. De moment ens hem trobat aquí un devorador d'estrelles que ens ha tancat aquest sistema per poder explorar cap a aquesta banda. Estem reforçant la informació que tenim aquí al nord. Aquí hi ha un planeta colonitzable. El que passa és que ens agafa molt lluny de les fronteres. Hauríem d'agafar molts sistemes. I a més aquí hi ha aquest forat negre on hi ha aquests éssers estranys. O sigui, aquest sistema no el veig de moment colonitzable. Està massa lluny. Sí que agafarem aquest sistema d'aquí, agafarem el control d'aquest sistema d'aquí, perquè hi ha una civilització aquí estranya que de moment encara no tenim contacte amb ells, aliens no, però que aquests seran segurament rivals. I què més? I seguim explorant també aquests aliens que hi ha aquí, aliens P, que estan aquí en el sistema Terminus Prime, no sé exactament on estan i què són, però suposo que ho acabarem descobrint. En fi, de moment deixem aquest capítol aquí i continuarem en el següent. Fins aleshores.